Hola, sóc la Stephanie Kremse, molt contenta de ser aquí al Festival Tocats de Lletra amb el tema d'aquest any, que és la ciutat. La ciutat és una forma de vida, més que un lloc, que m'apassiona i que em fascina per ser el gran lloc de trobada de la diversitat en tots els àmbits. I és el lloc on podem estar sols, podem ser anònims, però també és un lloc per compartir amb els veïns, amb els veïns ciutadans. Jo trobo les ciutats fascinants també perquè tenen cada ciutat té una ànima, té una història, té una ànima diferent, és feta per barreges diferents de persones, i al llarg de la meva vida he tingut el gran privilegi de poder viure en 10 ciutats diferents, en 5 països i 2 continents. Fins que per ara he parat aquí a Barcelona ja fa molts anys. Doncs en el llibre que us presento en el festival, Si aquest carrer fos meu, publicat per 1984 i traduït al català per la Marina Bornes, us parlo de tots aquests llocs que en total són una col·lecció de 22 adreces que revisito i on us parlo d'experiències vitals, de persones, d'amics, de familiars que em van marcar, em van formar i de ciutats que no són només un escenari, però en gran part també són un personatge més en aquest recorregut. Parlo, clar, he de parlar de migració. Sóc una multimigrant i poliglota, ciutadana del món, es podria dir, en el millor dels casos, però vull parlar molt també de les dificultats o de les i alegries, òbviament, d'anar d'un lloc a l'altre i un altre i encara un altre. I em pregunto amb vosaltres, quan parlem d'aquest llibre, si què és la identitat i si un es pot tenir una identitat si no sap dir de quin lloc és. D'un lloc definit i clar i com blanc i negre, no? Que digui aquí és on vas néixer i ets d'aquí i ets com ets perquè ets d'aquí. Doncs no sempre funciona així. I d'això m'agradaria molt parlar amb vosaltres.